Us porto un llibre de la Fred Vargas. Jo l'he llegit en francès, Tom Glacier, perquè ella escriu en francès, però el trobareu en català a Amsterdam, Temps de gel, o a Ciruela en castellà, Tiempos de hielo. És una novel·la negra, si us agrada la novel·la negra, en aquesta no només trobareu les trames típiques d'assassinats i un misteri per resoldre, sinó que també hi aprendreu moltíssimes coses. A mi m'encanta llegir i aprendre coses. En aquí, al començament, hi ha uns aparents suïcidis, que aviat es veu que no són suïcidis, sinó que són assassinats, que porten amb una pista que va fins a Islàndia, però després els porten a una altra pista que va amb una societat secreta on reprodueixen escenes de la Revolució Francesa i tenen un personatge que és Robespierre i altres personatges que representen gent coneguda de la Revolució Francesa. És un llibre que és molt interessant.